dia, em dic Juna i us recomano aquell llibre que es diu Jo que vaig dormir amb lleons. És de la Laia Logan, que és una escriptora que m'agrada molt, i especialment aquest llibre és un dels meus preferits. Doncs bé, va d'un nen que es diu Tom que viu en un orfenat i li agraden molt els animals. Per això, el dia que coneix la Lana, una nena que viu en un circ, veu l'oportunitat d'escapar-se i complir dos dels seus somnis. Està molt a prop dels animals i anar a la cerca del seu pare, cosa que no ha conegut mai. Però el que en Tom no es podia imaginar és que algun dia dormís amb lleons. Doncs espero que us agradi molt i que en disfruteu. Jo us recomano aquest llibre que es diu... I per què recomano?